Saben aquell que diu que era una dona que se'n va al banc a fer un ingrés de 15.000 euros? I el banquer li diu, el director del banc vol parlar amb vostè. Y en esto que la mujer se va a ver al director y dice, el director dice, jo voldria parlar amb vostè, perquè com és que cada setmana es porta un ingrés d'aquí de 15.000 euros? Jo dius que jo faig molts cèntims fent apostes. Y el director se la mira y dice, ¿cómo puede ser esto? Diu, sí, diu, jo faig apostes. Diu, per exemple, amb vostè puc fer una aposta i estic segur que guanyo. El director se la mira i diu, esto es imposible, senyora. Diu, no aneu a veure. Jo em jugo 15.000 euros que vostè té els ous quadrats. Y el hombre se la mira y dice, esto es imposible, ¿no? Diu, jo els tengo redondos. Diu, no, vostè els té quadrats, m'hi jugo 15.000 euros. Aquell home diu, ja està fet. Diu, es va per baixar els pantalons. Diu, no, la dona diu, demà, vindré demà i... Diu, mañana lo haremos esto. Sí, deixem per l'any demà. L'any demà es presenta allà el director del banc, tot capficat, diu, aquesta dona està, que jo els tinc els ous quadrats. L'home se'ls havia mirat i remirat, diu, no, jo els tinc rodons com tothom. I arriba la dona amb el seu notari. I l'ha portat al notari per verificar que la història aquesta, no? Diu, bé, comencem? Diu, sí, comencem. El director del banc se baja los pantalones, se baja los calzoncillos i la mujer diu, sí, diu, he perdut l'aposta, veig que els té rodons. Diu, però li sap greu, sí, són 15.000 euros, puc verificar-ho? El director del banc diu, va, diu, toqui. La dona comença a tocar, diu, hosti, sí, són ben rodons. Amb aquestes que el notari comença a picar amb el cap a la paret. Pam! I el director del banc diu, però què le passa a este hombre? Diu, no, que ahir em vaig jugar 30.000 euros amb ell, que jo avui tocaria els ous del director del banc.